que venim i ens semblen molt interessants, molt inspiradores. De fet, marxem carregats de piles cada cop que venim aquí. Anem a col·laborar, ens hem fet un favor mutu. Perquè a més també els ha servit molt veure de què va parlar abans els alumnes, què els interessava. Posar en comú tant les necessitats que tenen els centres escolars per treballar amb el patrimoni com els museus de poder comptar amb els professionals de les escoles per tal d'ensenyar i de comunicar aquest patrimoni que nosaltres vivim. Podríem estirar moltíssim i no plantegem reptes suficientment engrescadors per a aquest alumne. La pregunta seria que com posaríem en marxa un projecte des de l'escola i des del museu, que hauria de ser hauria d'anar al museu a l'escola o l'escola hauria d'anar al museu? De l'altra part em sembla un moment molt interessant per reflexionar